Bé, hola, lectors i lectores del llibre que tinc ací baix. Jo vinc a parlar-vos un poc del llibre i a recomanar-vos-lo. Per alguna cosa sóc mig autor, no? Perquè és un llibre escrit a quatre mans, l'hem escrit Rosa Sanchís i jo mateix, amb il·lustracions d'Anna Ruiz. És un llibre, com diu el subtítol, que està fet per entendre la sexualitat. Clar, però quan diem sexualitat nosaltres no sols ens referim a la sexualitat purament física, no? Parlem de sexualitat però volem parlar d'ella en un sentit ample, en un sentit que abarca tota l'afectivitat que aquesta sexualitat implica, perquè la sexualitat sempre està barrejada amb amor, amb odi, per desgràcia també, moltes vegades, amb carinyo, amb estima, amb amistat, amb molts sentiments de vegades contradictoris. I, de la mateixa manera, està també molt relacionada amb la manera com ens relacionem amb les persones amb les que interactuem. És a dir, està molt relacionada amb la igualtat. Per tant, el llibre no es queda sols en la sexualitat, sinó que parla de la sexualitat com un fenomen molt ample que implica afectivitat, que implica comunicació i que implica, sobretot, respecte, tolerància, acceptació de la diferència. I parlem, i hem escrit este llibre, d'alguna manera, perquè hem volgut recollir l'experiència de molts anys de treball sobre això. No és freqüent parlar de sexualitat a l'aula, no massa, no sé, l'experiència que tindreu vosaltres, no? Però nosaltres sí que ho hem fet al llarg d'uns quants anys, tant Rosa com jo. I d'aquesta interacció amb el públic jove ha eixit este llibre. D'alguna manera, les preguntes que ens heu plantejat, les qüestions, les interrogacions, les hem intentat resoldre ni pensar-ho. Vull dir, hem intentat abordar-les, no? Plantejar-les per a que vosaltres reflexioneu sobre la sexualitat que voleu viure. En realitat, el que volem i el que hem pretès amb aquest llibre és afavorir una vivència saludable de la sexualitat. És a dir, que sigueu feliços amb la sexualitat, que no us amargue la vida. I per aconseguir-ho tenim dues estratègies. Una, fugir de lo tòxic, de lo roïn, i l'altra, aconseguir aquesta vivència saludable. De què hem de fugir? Hem de fugir, evidentment, de tot el dolor físic que implica el maltractament, que implica el dolor, que implica el patiment, que implica embarassos no desitjats, que impliquen malalties que no volem agafar. I per això tenim solucions molt fàcils. Tenim preservatius, tenim mesures sanitàries que, com la mascareta avui en dia, ens ajuden a viure aquesta sexualitat millor. Però també n'hi ha mal amor, amors tòxics, discriminació, gent que no tolera que persones del mateix sexe s'estimen, o gent que no accepta que la identitat és una cosa que es pot acceptar d'una manera personal, no? Aleshores, si evitem aquests riscos, podem entrar en una vivència molt més saludable d'esta sexualitat. Podem viure-la com una forma d'afectivitat, d'expressar afecte, carinyo, estima, com una manera de comunicar-nos amb persones d'una manera més íntima, com una manera de conèixer, com una manera, en resum, de viure d'una manera més plena, més personal, més crítica la nostra vida. En fi, a lo millor és pretendre molt, però si el llibre vos dona una pista o vos ajuda a viure la vostra vida sense retallades, sense impediments, possiblement sereu una miqueta més feliços. I l'objectiu, a fi de comptes, sempre és això, que viviu la vida amb satisfacció. Moltes gràcies i espero que vos agrade.